Bones, soc en Pau Quintana, enginyer mecànic titulat per la Universitat de Girona i autor del treball Disseny i fabricació del prototip d'una pròtesi de mà. La idea d'aquest treball va sorgir al segon any de carrera, quan em vaig imaginar la hipotètica situació en què m'haguessin d'amputar un braç. Llavors vaig anar a veure les solucions que havia al mercat i vaig veure que eren preus desorbitats, o sigui, anàvem des dels 20.000 euros per les solucions més rudimentàries fins als 60, 80, 100.000 euros per les solucions més completes i més funcionals. Llavors es va definir com a objectiu del treball poder oferir una solució barata però que a la vegada fos funcional i que s'integrés bé amb l'estètica humana, jugant un paper important també amb el que és el factor psicològic que pateixen les persones amb amputacions. Llavors, per tal d'aconseguir-ho, es va optar per l'escaneig 3D més impressió 3D i l'ús de sensors i electrònica EMG per tal de transmetre la senyal elèctrica dels músculs fins als actuadors. Després de fer el treball es va veure que realment es podia aconseguir, es va fabricar un prototip per 127 euros, tot inclòs, funcional. Es va valorar també subcontractar la fabricació de la impressió amb uns professionals dedicats a això per tal d'aconseguir millors resultats i tot, amb un cost de 562 euros funcional, és a dir, tot, i també es va veure que s'aconseguia un prototip funcional per les tasques habituals del dia a dia, és a dir, permetia agafar objectes, permetia agafar bosses de la compra, fins a un pes de 10 kg, però bueno, és un valor que per ser un prototip d'un primer estudi es va considerar acceptable. Llavors es van poder definir els next steps, els següents passos de cara a una possible industrialització d'aquesta pròtesi i a la vegada, paral·lelment, es van poder analitzar els punts febles i es van poder proposar certes millores, ja sigui per la inclusió de nous sensors, canvis en el disseny dels subconjunts, etc. Llavors, l'analització d'aquest treball va permetre veure que realment hi ha molt camí per recórrer per aquesta aplicació concreta. És a dir, hi ha molts punts a millorar de la solució presentada, òbviament, però hi ha molts punts a millorar a nivell de mercat. És a dir, realment es pot oferir una solució funcional, bona, però que a la vegada sigui assequible per la gent que ho necessita. Llavors, va ser un treball, des del meu punt de vista, molt positiu i que pot aportar molt, no només a mi a nivell de tot el que he après i tot, sinó a nivell d'un possible dia que sigui una solució que pugui ajudar a molta gent.